Aquest matí, una empresa especialitzada en perforacions ha iniciat els primers sondejos a la zona verda del Trabuc d'Empuriabrava per a construir-hi pous. El Consorci d'Aigües de la Costa Brava Girona la setmana passada va organitzar una reunió a l'estació de tractament d'aigua potable d'Empuriabrava, en la que hi van participar representants polítics i tècnics municipals dels municipis de subministrament en alta i gestors de la xarxa d'abastament. A la reunió es va presentar l'anàlisi de la greu situació de sequera que pateix la comarca i les perspectives per la temporada d'estiu 2024. Entre les mesures proposades es va anunciar la construcció de pous al Parc del Trabuc. Doncs bé, una setmana després, les primeres màquines ja estan sobre el terreny per fer sondejos geotècnics per determinar les característiques del terreny a partir de perforacions en diferents diàmetres i profunditats. Aquests són els treballs previs a la construcció d'uns pous que s'hauran d'utilitzar en el cas que la situació d'emergència per sequera no millori. Aquesta és una mesura urgent, ja que tal com es va explicar a la reunió, no és possible la construcció d'una dessalinitzadora per la greu situació en què ens trobem en aquest moment i cal una solució més ràpida.